Avui som a Ascó, a la Ribera d'Ebre, on se celebra la Mostra d'Arts i Oficis, un esdeveniment únic a Catalunya que ens permet veure en primera persona artesania, oficis i tècniques ancestrals que s'han transmès de generació en generació fins avui i que aquí a Ascó, este cap de setmana de maig, troben un espai per donar-se a conèixer i sobreviure al pas del temps. Què hi trobarem, et deus preguntar? Primer de tot, els protagonistes, més de 80 artesans i artesanes i totes les famílies d'artesania reconegudes per la Generalitat de Catalunya, terrissaires, sabonaires, vidriers, forjadors, cistellers i molt més. Però això no és tot, també hi ha demostracions en directe, xerrades, tallers participatius, desenes d'activitats per als més menuts, gastronomia, música, etc. Hi ha de tot. Vols gaudir, aprendre i conèixer millor la nostra cultura i les nostres tradicions? Acompanya'm este cap de setmana per la Mostra d'Arts i Oficis d'Ascó. Comencem la passejada pel nucli antic d'Ascó, on se celebra la Mostra d'Arts i Oficis. Farem una volta per les paradetes i parlarem amb diferents artesans perquè ens facin 5 cèntims dels seus oficis. La primera és Dolors Lafuente, artesana vitrallera que fa 25 anys que treballa este preciós material al seu taller i que va descobrir l'ofici de manera casual, quan estudiava en una escola d'art i va conèixer una senyora que s'hi dedicava. En aquell moment, els vitralls la van atrapar per sempre. Té una parada d'allò més acolorida amb peces decoratives i funcionals fetes amb vidre. Jo el que faig són vitralls, tant per portes, finestres, i cara a la fira hem fet aquestes petites cosetes perquè la gent pugui veure que el vitrall és una que podem tenir a casa, que és assequible per tothom. He fet aquestes làmperes que per mi són molt importants. Aquesta altra làmpara està feta en fusió, està pintat, és una altra tècnica. Aquí, cara a la fira del vi, ja veus que he fet aquest altre vitrallet amb uns ceps. Procuro fer coses boniques perquè la gent tingui vitralls a casa. Vull dir, adapto molt, però procuro, si venen nens, doncs fas alguna cosa que els nens puguin tenir, no? Mira aquestes oranetes, ja em diràs. Aquest art de Sant Martí que he fet aquí amb aquestes llàgrimes. I les llàgrimes aquestes llàgrimes són de llums antigues, llums que he tingut que anar restaurant i penso que és una manera també d'apropar el vidre i que si poses això a la finestra és que te transforma. Continuem caminant i gaudint d'altres demostracions d'oficis artesans. Tota la vida havia vist matalassos de llana a casa de ma iaia, però veure avui com els fa un artesà matalasser i l'esforç que requereix esta faena m'ha paregut fascinant. Amb el fuster m'ha passat el mateix, m'hi hauria quedat hores mirant com treballa la fusta. Però bé, ara vull parlar-te de sabons, concretament dels sabonets de la Roser. Roser Giner és la primera mestra artesana sabonaire professional de Catalunya. A casa seua, sa iaia tota la vida havia fet sabó. Tanmateix, ella ho va aprendre més endavant fins a esdevenir tota una experta en sabons i altres productes naturals per a ús corporal o de la llar, com ungüents, bàlsams labials, ambientadors o sabó per a la roba, entre d'altres. Fa 25 anys que s'hi dedica. Què té el sabó fet a mà que no tindrà mai un sabó industrial? Que només porta 3-4 ingredients i el principal d'ells és que tenim l'oli d'oliva, que és un dels productes top, veu? I que ara mateix els sabons industrials no són ben bé sabons, sinó que són detergents, perquè porten moltes coses afegides. Si tu agafes l'etiqueta d'un sabó industrial, tenen l'obligació d'etiquetar-los per una nomenclatura que es diu INCI, que és una nomenclatura internacional, i han d'etiquetar els ingredients de major a menor. Normalment, l'oli d'oliva, o qualsevol altre oli, ja sigui oliva, coco, palma, són el quart o el cinquè ingredient, si no, moltes vegades són l'últim. Llavors, hi ha moltes coses al davant que no són oli i que llavors per mi no serveixen pel mateix. Vull dir, jo vull un oli que m'hidrati, que em deixi el cos tranquil, relaxat i bé. Aquests d'això ho fan servir a través de productes químics, no de lo que fem servir nosaltres l'oli. És per reflexionar-hi, perquè el sabó és un producte que fa servir tothom. Però bé, a mi caminar i xerrar m'ha fet agafar gana. Per sort, a la Mostra d'Arts i Oficis també hi ha espai per menjar i beure. Olis, embotits, formatges, coques, pa, fruita, bars... Així que podràs firar-te i fer un mos. Continuem.
Vaig cap a la plaça per parlar amb una persona entranyable. Pepe, natural d'Ascó, té 80 anys i està jubilat, però ha sigut picapedrer tota la vida. I no només ell, sinó gran part de la seva família, pares, germans, oncle, cosins. Ens comenta que és la tercera generació de picapedrers. Ja el portaven a la pedrera quan tenia només 5 o 6 anys i amb 10 va fer la seva primera obra, una pila. Actualment participa en la mostra d'Arts i Oficis per ensenyar als visitants com treballa un picapedrer. Clar, és que ara ho veus així, pareix com molt bé, tinc la peça i només faig el dibuix, però clar, el procés de crear això... El procés, millor era una pedra com aquesta taula i l'havies de tallar i en unes cunyes de ferro, feies unes mosses aquí i anar picant en el mall, la trencaves, després en el topo lo desbastaves, que és una entraina, aquí no em porto cap. És una entraina i ho desbastaves i anaves fent el procés. On treballaven? Tenien un taller? No, a taller, mira, de Vall del Cel. Treballàvem en un quart o 20 minuts d'aquí del poble, caminant. Allí teníem la pedrera, i la pedra la traiem de Vallterra abans. Així, i després ja la vam traure de pedres sueltes. I allí ho fèiem. No en vam tindre mai cap de taller. I actualment hi ha algú a la seva família que continuï la tradició? No hi ha ningú, ja. Ja no? Vostè és l'últim? Jo sóc l'últim. Aquí tenim el veí de Paradeta. Sí. Aprenem del Pepe. No, aprenem. Hem d'aprendre de la gent gran, que porta molts anys picant pedra. Home, jo vaig dependre de la gent gran. Exacte, i nosaltres també. I jo encantat d'estar al costat d'ell perquè s'ho prenc. Anem a una altra zona de la fira on hi ha el rajoler i els terrissers. T'has plantejat mai com es feien les rajoles o les teules abans? Joan Ferrer, mestre artesà rajoler, encara fa servir tècniques ancestrals. Hem xalat molt mirant com creava les teules d'una en una i les disposava a terra de manera ordenada per deixar que s'assequessin al sol. A Joan, l'ofici també li ve de família. Josep Matés i Lluís Heras són dos mestres artesans terrissers de la Bisbal d'Empordà que, entre els dos, estan fent una peça que realment impressiona. A veure si saps què és. I què estàs fent ara? Quina peça estàs fent? Volem fer un barral. Que el barral és una peça tradicional que es feia servir per guardar el vi. No heu sentit mai a dir això de plou o bots i barral? Sí. Un barral és un recipient de 60 litres. I és una peça de ceràmica que té un broc aquí sota Sí? i acaba com si fos una garrafa de vidre, però és feta de ceràmica negra. La ceràmica negra com el campi aquest d'aquí. Això és la ceràmica negra. Sí. Estàs preparant les peces que ella agafa? Estic preparant jo... Jo sóc el camàlic, diguéssim, que fa la feina bruta. Faig els marrells, els deixo a punt, d'humitat... Això es diu marrell? Marrell, sí. I llavors, la meva feina és aquesta, anar preparant-li la terra. Ara ell aquí ha fet 2 tirades a marrells, ara ho veus que ho està estirant, ho deixarem reposar una mica, taparem la vora perquè no s'assequi, però l'altre ho deixarem destapat perquè encara vagi agafant duresa, perquè encara l'hem d'anar obrint una mica. Hem d'obrir fins a 80 i alguna cosa, no? Has dit? Sí, quasi 90. Llavors, quan se treballa una peça tan gran, és faena de 2 persones, no? Sí, antigament eren 2 persones que feien la peça per tot, per remenar-la, per fer anar el peu... Ara arribarà un moment, ho estaré sentat aquí, fent rodar, i ara estarà enfilat a dalt del torn, perquè la peça ha de fer com 1 metre d'alt, una mica més, no? Sí, rondarà el metre. Bueno. I aquesta peça la fareu ara durant aquests 2 dies? Sí. Aquesta peça estaria molt bé que la poguéssim acabar aquí. Més tard els tornarem a fer una visita per veure com avança la creació d'este barral. Ara, però, anem a parlar amb el seu veí de parada, Josep Papaseit, mestre artesà terrisser de Miravet, un poble que també té una llarga tradició d'este ofici. Josep és terrisser de 6a generació i encara avui porta el taller familiar a l'arrabal dels Canterers de Miravet. Ens farà un taller express sobre com es crea una peça de terrissa al torn.
És a dir, la base del tor sempre és que estigui ben centrat, no? Un cop lo tenim centrat amb els dits, fem un forat, crearem una mena de tub o cilindre, no? I este tub o cilindre és la base de qualsevol peça feta al tor, no? Sempre, igual com us he dit abans, ben centrat. Si es mou una mica, no ens serveix. Sempre l'hem de centrar bé, fent pressió en les mans, no? I a partir d'aquí doncs, podem crear qualsevol peça. Si volem fer un bol, doncs anirem estirant amb les mans cap a fora, donant-li forma de bol, no? Si volem fer una peça més aviat alta, com una gerreta, no? Com un saboner, una de les peces tradicionals de Miravet, doncs l'aixecarem cap amunt, no? I la base del treball sempre és posar una mà per dintre i una mà per fora. I en realitat jo l'únic que faig és pressionar un dit sobre l'altre, no? Jo pressiono un dit sobre l'altre i aquesta pressió, tal com jo vaig pujant els dits cap amunt, fa que la peça vagi creixent, fa que les parets de la peça cada cop siguin més primes i ens permet que creixi. I segons com jo poso els dits, doncs li dono forma. Nosaltres normalment treballem o en les mans o després treballem en canyes. La canya és un element gairebé universal. A tot arreu que hi ha ceràmica se treballa en canyes, no? Perquè bàsicament també la canya és un element molt lligat a l'argila. L'argila sol trobar les rieres, no? I la canya també està a les rieres. La canya té una superfície exterior molt llisa i et permet que llisqui molt bé damunt del fang i, si us fixeu, permet que l'exterior de la peça quedi polida, quedi llisa, no? Després us ensenyaré l'interior i veureu la diferència, no? Nosaltres anem estirant el fang, mullant sempre, si us fixeu, jo estic mullant sempre la superfície de la peça perquè les mans m'han de lliscar bé per damunt i arriba un moment que ja més o menys tens el gruix necessari. Això és una cosa que només aprens amb els anys, no? És una cosa de tacte. De fet, el treball al tor és un treball de sensacions, té poca teoria, no? Per molt que puguem ensenyar una mica què has de fer, realment l'únic que té és pràctica, practicar molt i trencar moltes peces, no? Veieu, ara ja més o menys estiria el gruix necessari i ja la tindríem acabada, no? Si us fixeu exteriorment, la canya ens permet això, que la peça quedi llisa, que no l'haguem de polir, no? I ara us ensenyaré l'interior i veureu la diferència, no? I el que nosaltres intentem és fer això, no? Veieu? Tallem perquè veieu això. Intentem que les parets siguin el més primes possibles, que quedi ben prim, a poder ser d'un gruix constant. Us fixeu que més o menys el gruix és constant, perquè així evitem... O sigui, la forma que fem nosaltres aquí quan en congirar serà exactament la mateixa i això evita que deformi. I la canya, per exemple, jo t'he explicat que treballàvem amb canyes. Treballem amb canyes perquè, si et fixes, l'interior està ple de ratlles, no? És el dit que deixa l'empremta a l'interior, en canvi l'exterior en la canya sempre ens queda polit, no? I aquest seria el procés. Ha estat un plaer parlar amb Josep de Ceràmiques Papaseit. Si vols veure l'entrevista completa, trobaràs l'enllaç a la descripció. Continuem caminant una mica entre parades i demostracions espectaculars. Veiem com treballen la fusta, el ferro, el vidre, i fins i tot com fan monedes. I ara, l'última parada relacionada amb el món tèxtil. Pilar, artesana cotonera, cultiva cotó de colors naturals a Sant Jaume d'Enveja, al Delta de l'Ebre, per ensenyar com és tot el procés, des del cultiu fins a la filada. Avui ens farà una demostració a la fira. Estes són les flors de colors naturals. La veritat és que és la primera vegada que veig la planta del cotó i m'ha paregut preciosa. Pilar ens diu que, segons el color, el cotó té una textura més o menys suau. Per obtindre el fil de cotó, el primer que es fa és traure les llavors de la flor manualment, d'una en una. És la part més laboriosa del procés, ens comenta. Una vegada que tenim el cotó sense les llavors, l'ha de preparar per fer el fil, i això implica pentinar-lo, cardar-lo, per a la qual cosa empra aquestes dos pintes que té a les mans. Això cardes. Són pintes, però les primeres vegades que cardaven les dones que anaven a cardar la llana, anaven a pentinar-la, anaven a la muntanya, als cardos, aquells borriqueros que punxaven, i per això diem cardos i cardar, però són pintes, són cardes.
Pentina el cotó amb les pintes per alinear-ne les fibres i que queden ordenades. Tot seguit, amb l'ajuda de 2 bastonets de fusta, caragola el cotó que ha cardat. Treu el cilindre de cotó dels bastonets i ja està llest per preparar el fil. En esta fase del procés es poden utilitzar 2 mètodes, la filada amb el fus o amb la roda de filar. Vegem primer com es fa amb el fus. Mirar com fila hipnotitza, com passa amb tants altres oficis artesans. Per acabar, ens mostra com fa servir la roda de filar. Partint del cotó preparat, va prement el pedal, estirant el fil i girant-lo. El resultat final és el mateix amb el fus i amb la roda. M'ha agradat veure la faena que suposa preparar el fil de manera artesanal per crear una peça de roba. En esta fira estic aprenent a valorar moltes coses. Abans d'acomiadar-me, et dic una cosa. L'endemà tornem a fer una visita ràpida a Josep i Lluís per veure el barral. És impressionant com està quedant i com treballen conjuntament per poder crear i dominar una peça de terrissa d'esta magnitud. Personalment, la mostra d'Arts i Oficis d'Ascó és una de les fires més visuals i impactants que he visitat perquè arreu hi ha demostracions dels diferents oficis artesans. A mi m'ha sorprès molt gratament i estic segura que hi tornaré. A més, he tingut la sort de conèixer estos artesans tan savis i tot plegat m'ha fet reflexionar sobre com es feien les coses abans i com es fan ara, el valor que hi donem, la diferència entre industrial i fet a mà o natural, la relació que tenim amb la gent gran i molt més. M'acomiado amb una reflexió dels mateixos artesans sobre per què és important conservar estos oficis. Home, és important perquè vegi la gent el que es feia abans, diguéssim, que vegin de la manera que es treballava. Que porta a treballar amb les mans i la creació per mi és important. Que qui perd els seus orígens perd la seva identitat. Si som incapaços de mantenir el nostre passat, com volem saber que serà un futur millor? Mentre hi haurà mestres artesans que podran ensenyar el que es feia, tot tindrà una continuïtat, serà lineal, no? Estem en un país on molts cops ens agrada molt recuperar coses, però no ens agrada ajudar que no es perdin les coses, no? Si aquesta transmissió la podem seguir fent així, si no perdem este fil conductor, que el mestre artesà ensenyi a l'aprenent, la tradició seguirà. Si un moment això s'estronca i desapareix el mestre artesà, ja tindrem una tercera persona que ensenyarà. Mai arribarem a aquell nivell, sempre costarà. I per això penso que és important que no es perdin aquests oficis i este seguit de mestre artesà aprenent, que és el que s'havia fet sempre.